Sarai Gascón és la nova presidenta del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Aquest dimarts s'ha fet el relleu al capdavant de l'entitat en el transcurs de l'Assemblea General Extraordinària que ha tingut lloc a la Casa de l'Esport. Gascón es converteix en la sisena presidenta del Consell i la primera dona al llarg de la història del Cebot, substituint Miguel Ángel Moreno, qui l'ha presidit els últims 4 anys. Com marca la tradició, ha rebut el pin de l'entitat. Durant l'assemblea, el president sortint ha fet un repàs al seu mandat marcat per la pandèmia i els problemes de liquiditat. Malgrat aquestes adversitats, el Consell ha continuat sent un referent de l'esport escolar a nivell comarcal i català. Per la seva banda, Gascón ha posat de manifest els beneficis de l'esport en els infants a nivell físic, psicològic i social. L'assemblea ha finalitzat en la votació de la llista candidata a la Junta Directiva, acceptada amb tots els vots a favor i cap en contra. El relleu a la presidència i la constitució de la nova Junta ha coincidit amb la posada en marxa dels Jocs Esportius Escolars. Dissabte es va donar el tret de sortida a diferents modalitats, com el futbol 7, el futbol sala, el bàsquet i el voleibol, entre d'altres. El Consell pronostica un increment de la participació respecte al curs passat en moltes disciplines d'equip, així com una bona resposta en una nova edició del cross escolar que tindrà lloc el 18 de novembre.